Duen 2 legislatures per fer un col·lector, 2 legislatures, i encara no està fet. Esperem que esta vegada ho facin, perquè no van a tindre 2 legislatures més per fer perdre el temps als veïns de Tavernes. La gent ja no s'espera res de vostès. En més de 7 anys hem vist de tot. Han parlat molt del col·lector, però la platja de Tavernes, a hores d'ara, encara s'inunda cada vegada que plou més del normal. Ara, sense tindre ni el compromís d'inversió de la Generalitat per al col·lector, es duen esta modificació de crèdit per al vial, amb un informe d'il·legalitat per part d'intervenció, que això no s'ho conten. Tard i malament, com sempre. Hem de recordar que lamentablement hem vist molt de fum i poca realitat del seu govern. Moltes notes que anuncien, però de foment ni un gram. Aprovaren un col·lector a presses i carreres. El tiraren arrere després d'anunciar a bombo i platillo que anaven a començar les obres. Això va ser en 2015, i ho recorde perfectament perquè justament eren els meus primers plenaris a esta corporació. Però com presenten propostes sols per tombar les del Partit Popular, i no perquè tinguen una proposta millor, doncs el que passa, que ens fan perdre un temps molt valuós. Per què dic això? Perquè ara el col·lector del que estem parlant passa pel traçat i la proposta precisament que va plantejar el Partit Popular de Tavernes. Després de tornar a la proposta del Partit Popular de Tavernes, ara ens duen una modificació de crèdit de 422.000 euros que està fora de la llei, amb un informe d'intervenció en contra, con totes les inversions que volen fer ara de cara a eleccions. Els entra la pressa, no? Ho entenem. S'adormen i després es venen les presses. Però mire, senyor Juan, és que la llei no entén de presses i no entén que a vostè li correga pressa perquè venen les eleccions. Ja denunciaren que els seus pressupostos són ficció. No se'ls creuen ni vostès. Però així tenim una mostra encara més sangrant. Eixes inversions haurien d'estar ja previstes, senyor Juan. Però com no ho han previst, com és normal en vostès, ara cometen una il·legalitat, votant-se la llei, invertint a destemps i votant-se el procediment.